I a la contraportada, la història de Xavi Moya. És un veí de Tarragona que va ser addicte a l'alcohol i a la cocaïna. Com a teràpia, va començar a participar en curses i maratons. Doncs ja en porta més de 50 i aquest estiu tenia un nou repte, una cursa de 170 quilòmetres per etapes a Mongòlia. El consum de substància va començar als 14 anys, que van començar les cervesetes amb els amics, i en poc temps t'adones que de la colla d'amics tu sempre ets el que tira a veure una de més i una de més. A poc et vas tancant cada vegada més, et vas aïllant, te vas fent amb uns cercles més reduïts de gent i arriba un moment molt habitual, i és el que va passar en el meu cas, que acabes consumint totalment sol, perquè ets l'única persona que pot seguir aquest ritme de consum diari. Jo vaig acabar l'últim any sol a casa, amb alcohol i cocaïna, i consumint fins a quasi matar-me, literalment. És quan de cop te ve una bola tan grossa que l'únic que pots és pensar en treure't del mig. En el meu cas va anar de poc que no me'n surto, i per sort no me'n vaig en sortir, i d'allí 24 hores estava ingressat en un centre. Hi havia una preparadora física al centre, l'Institut Hipòcrates, que em va apuntar a una cursa, em va obligar a anar a una cursa a la Garriga. Jo vaig remugar molt, però hi vaig anar perquè era una pauta del centre i s'hi havia d'anar. I a l'acabar aquella cursa, allò que, ostres, alguna cosa em va agradar. I llavors han vingut les curses de 10 quilòmetres, les mitges maratons, la marató, que ja era alguna cosa absolutament fora de lo imaginable per a mi, que bona marató, el que vaig plorar quan vaig acabar la primera. I després ja han vingut l'any passat una aventura pel Sàhara, un trail per etapes al Sàhara, i aquest estiu que me'n vaig a Mongòlia. Vaig a fer també un trail per etapes a Mongòlia. Per mi el missatge més important és per a les famílies, perquè les famílies són les que pateixen tots els efectes, i si no entenen que això és una malaltia, que no s'hi enfadin, que s'hi apartin una mica, i sobretot que s'informin, que demanin ajuda i que estiguin preparats per quan sigui el moment tenir la mà estesa per ajudar-lo. Que hi ha uns centres especialitzats, que hi ha molta gent que ens en sortim i que disfrutem de la vida d'una manera brutal. Doncs no només ha anat a Mongòlia, sinó que ha guanyat la cursa en la modalitat Han. 170 quilòmetres pel desert del Gobi, per prats, llacs, colls i estepes, com ell mateix explica al seu Facebook. Han estat 6 etapes d'uns 35 quilòmetres diaris de mitjana. Diumenge, Xavi Moya mostrava així d'orgullós el trofeu que l'acredita com a guanyador. Doncs des d'aquí el felicitem i ara els deixem amb Freddie Mercury als Nits sense ficció. Gràcies per triar-nos un dia més i bona nit. Tot Catalunya està pendent de dues coses: